El Reus Deportiu ha perdut en la final de la Supercopa d'Espanya contra el Barça per 1-0, en un partit on els de Jordi García han fet mèrits per emportar-se el títol. En futbol, el Reus masculí ha sumat 3 punts importants a Lleida, mentre que el Reus femení ha perdut per tercera setmana consecutiva. En pàdel, Ari Sánchez s'ha emportat el títol de París del Premier Pàdel. Comencem el repàs del cap de setmana esportiu. El Reus Deportiu ha plantat cara i ha tingut molts números d'emportar-se la Supercopa d'Espanya. Finalment, però, els rojinegres han perdut per 1-0 contra el Barça amb una diana de l'ex-rojinegre Sergi Aragonès. Un partit que no ha estat exempt de polèmica, ja que els àrbitres han anul·lat un gol legal del Reus a la primera meitat i quan el partit encara estava amb el 0-0 en el marcador. Després d'eliminar el Noia en la semifinal de dissabte als penals, el Reus, que es va classificar per aquesta final, competida des del primer segon. Primers minuts de domini rojinegre, amb Arnau Canal com a principal executor de les oportunitats del conjunt de Jordi García. A mesura que passaven els minuts, a poc el Barça també va fer treballar a Càndid Ballart. Aquesta és la jugada polèmica del partit. Joan Salvat, amb un gran aixeca i pica, fa el primer gol del partit, avança el Reus en el marcador, però els àrbitres anul·len aquesta diana per una possible bola alta. Ho poden veure amb aquesta repetició. La bola rebota en el casc de Carles Grau i, evidentment, mai de la vida això pot ser una bola alta. Per tant, aquest gol de Joan Salvat, que hauria d'haver pujat en el marcador i que hagués canviat completament la dinàmica del partit. Encara la primera meitat, Arnau Canal tenia aquesta oportunitat i el Barça, que també faria treballar Càndid Ballart en aquesta ocasió. Boles, imatges ja de la segona meitat. Maxi Oruste, que tenia l'opció de fer el primer amb aquest 1-1, i a poc el Barça, que es tornava a aproximar a la porteria de Càndid Ballart. Amb algunes boles al pal, els de David Cáceres es van aproximar amb més perill en el segon temps, i el Reus, que també ho estava fent. Vèiem el xut de Joan Salvat, posteriorment el d'Arnau Canal i també el de Ferran Jiménez. I amb aquest contraatac, quan faltaven 4 minuts i pocs segons per acabar el partit, Sergi Aragonès, l'ex del Reus, que situava el Barça per davant en el marcador amb l'1-0. El Reus, lluny de rendir-se, va buscar l'empat fins l'últim segon i Marc Julià, ja amb els 5-4 i amb els de Jordi García volcats a l'atac, ha enviat aquesta pilota al pal i posteriorment Martí Casas ha xutat desviat, i amb el final del partit el Barça, que es va emportar aquesta Supercopa en un partit on el Reus va fer mèrits per poder fer emportar-se alguna cosa més que una derrota. Escoltem Jordi García. Jo crec que la paraula que defineix el sentiment que tinc jo ara i el sentiment que estic convençut que sent la gent, i sobretot els meus jugadors, és orgull, no? Jo penso que ahir vam jugar un partit estratosferíssim i avui hem tornat a jugar un partit espectacular, de tu a tu amb el Barça, utilitzant les nostres armes. Vam dir que aquest equip defensaria de diferent manera que l'any passat, que correria, que tindria un 4x4 potent, i és el que ha fet, no? Tots els jugadors han participat d'aquests dos grans partidassos. El cos tècnic, felicitar el cos tècnic, felicitar el club, felicitar l'afició que han pujat aquí, que ens han animat fins l'últim segon. Hem lluitat a mort per intentar guanyar aquest títol i se'ns ha escapat amb una transició llarga que podia haver sigut pels dos costats. Avui hem tingut ocasions, hem tingut el Barça en algun moment apurat, i bueno, és el segon partit oficial que juguem aquest any. Els ideals dels jugadors, ens queden 8 mesos. Obrim la plana futbolística amb la victòria important del Reus masculí al camp de l'Atlètic Lleida. Els de Marc Carrasco s'han refet de les dues derrotes encaixades en la jornada anterior de Lliga i a la Copa de Catalunya amb un triomf solvent en un camp complicat.
No hi ha millor manera, evidentment, que refer-se d'aquestes dues derrotes que amb una victòria en un camp difícil com el de l'Atlètic Lleida, un equip que acaba d'ascendir de la Lliga Elite, però que està fet i dissenyat per lluitar per l'ascens de categoria. El Reus que sortia al camp amb un únic canvi respecte a l'11 de la setmana anterior contra el Peralada, amb l'entrada del jove Roger Coll en lloc de Joan Torrents. Primera meitat, les dues oportunitats més clares, aquest xut que veiem d'Aitor Serrano i a la continuació de la jugada també el xut de Pol Benito, suau, per Pau Torres. Imatges ja de la segona meitat. Només sortir de vestidors en el primer minut, el Reus que recupera la pilota en aquest servei de banda i Aitor Serrano que amb aquest xut ras i ben col·locat envia la pilota al fons de la porteria i per tant avançava els de Marc Carrasco al minut 46. Joan Torrents se la jugava amb aquesta acció que va estar a punt de convertir-se en el gol de la jornada i qui també la va tenir és l'Atlètic Lleida amb aquesta mala sortida de pilota que, per sort, pel Reus, Boris Garrós no remata de manera efectiva. El Reus que va continuar buscant la porteria local i al minut 84, Marc Grau centrada a l'interior de l'àrea que Joan Torrents envia al fons de la xarxa i certifica el triomf del Reus per 0-2 al camp de l'Atlètic Lleida. Escoltem Marc Carrasco. Bé, feliços i contents perquè crec que es tradueix el que s'ha treballat durant la setmana. Seguim de la dificultat de l'Atlètic Lleida per proposta, per pressupost, per solera d'equip. Crec que no és fàcil venir aquí i mostrar-nos tan sòlids a nivell defensiu. Òbviament, els partits es decideixen per detalls i crec que és un detall important a tenir en compte que al minut 1 de la segona part ens fiquem per davant el marcador i que segurament la més clara de l'Atlètic Lleida doncs no l'hem encaixat. A partir d'aquí, molt content per al transcurs del partit, perquè crec que hem sabut controlar aquests detalls, la defensa d'àrea, bones transicions, i quan hem arribat a porteria contrària que hem fet perill, i fruit d'això ve el segon gol. Molt feliços, perquè crec que és un premi sobretot al treball diari, no crec que únicament sigui fruit del treball d'avui, de la segona part, de les correccions, sinó del dia a dia i a seguir endavant i a pensar en l'Europa bé. Aquests són els resultats d'aquesta cinquena jornada a la tercera federació. Victòria de la Grama per 1-2 al camp del Prat. Aquest triomf del Reus al camp de l'Atlètic Lleida. I com a locals, tres triomfs més. Golejada del Muntanyesa per 3-0 contra l'Escala. Victòria de mèrit de l'Hospitalet contra el Badalona per 3-1. I golejada també del Mollerussa 5-1 contra el Tona. Pel que fa a la resta de partits, els últims quatre que ens queden per veure, empat a 2 entre el Manresa i Girona B, triomf del Cerdanyola per 0-3 al camp del Peralada, també empat a 2 entre Europa B i Sabadell B i victòria del Sant Cristòbal per 0-1 al camp del Vilassar. Vistos els resultats, veiem com queda la classificació de la tercera federació, amb el Manresa com a líder en solitari amb 11 punts, seguit de ben a prop del Reus amb 10 i tercer, el Prat també amb 10 punts. Tanca la zona de play-off Girona B i Hospitalet amb 8 punts. Per la zona baixa, el Badalona amb 4 punts i la Grama i el Vilassar amb 3. Tanquen aquesta classificació de la tercera federació. El pròxim rival del Reus, l'Europa B, és desè amb 7 punts. Per la seva banda, el Reus femení ha encaixat la tercera derrota consecutiva a la preferent. Les d'Adrián Calderón han perdut per 2-0 en la seva visita a Mataró, en un duel on les locals han encarrilat l'enfrontament abans del descans. Una derrota que manté el conjunt ganxet a la part baixa de la classificació. El Reus femení, que ha sortit amb canvis en l'11 inicial respecte al dia del Barça en el partit anterior, amb Carme Cendra i Nadine Pérez entrant per Gemma Salvat i Abril García. El partit es va complicar pels interessos reusencs en aquesta jugada en què Laia Martí va fer el primer amb aquest golaç, aprofitant una pilota que li queia del cel. Les locals que van continuar buscant la porteria del Reus i en aquesta ocasió és Laia Gili qui frega el segon amb un xut que se'n va directament al pal. I abans del descans, ara sí, el Mataró va fer el segon mitjançant Ènia Fuster. Imatges ja de la segona meitat, Adrián Calderón que va moure la banqueta per mirar de trobar la solució per capgirar el resultat. Ho intentava en aquesta oportunitat Júlia Bernet, incisiva i molt insistent des de la banda dreta, buscant centrades a l'àrea per intentar trobar rematades, però
el Reus femení, que no va aconseguir marcar cap gol i, per tant, les d'Adrián Calderón, que sumen la tercera derrota consecutiva. Escoltem el tècnic del Reus. Bueno, primer, respecte al punts, creiem que l'inici ha sigut dur. Sant Cugat, Barça, Mataró són tres dels millors equips de la Lliga, si no els tres millors pràcticament. Som un equip nou, un equip jove, estem fent les coses poquet a poquet. El partit potser ens ha matat una mica el gol tan aviat. És a dir, el plantejament ha sigut bo, l'actitud de l'equip pensem que també. Sí que és veritat que hi ha hagut errors que no hem corregit com tocava, però bueno, penso que al minut 10 encaixar un gol com el d'avui és un cop fotut. Bueno, nosaltres ens volem fer fortes a casa. L'estadi és un lloc especial per nosaltres, que vingui la gent de Reus també ens genera un clima de més caliu i estem obligades a guanyar, no hi ha una altra. Veiem els resultats de la tercera jornada a la preferent, amb victòries del Girona i del Terrassa a casa, també de la Guinaueta i del Mataró. Aquests són els primers quatre resultats de la jornada. Anem a veure els altres quatre. Triomf del Sant Cugat, golejada per 6-0 contra la Roca Penya Blanc i Blava. Empat a 1 entre el Pallejà i el Porqueres. Victòria de l'Europa B per 0-4 contra el Santa Susana. I golejada d'escàndol també del Barça C contra el Llerona per 11-0. Anem a veure la classificació, vistos els resultats. El Barça, que és el líder, amb 9 punts, igual que Sant Cugat, Girona i Terrassa, que comparteixen el col·lideratge amb el conjunt blaugrana. I a la part baixa de la classificació, el Reus femení, que se situa fora de la zona de descens, encara sense cap punt, i mentre la zona calenta hi tenim el Cerdanyola i el Llerona. Qui també ha perdut ha estat el Club Deportiu Riudoms. L'equip de Lluís Baquer ha caigut en la seva visita al camp del Seagull de Badalona per 2-0. Un gol psicològic de les locals abans del descans ha fet mal a les riudomenques, que han vist com a la segona meitat el Seagull sentenciava l'enfrontament. El Riudoms viatjava a Badalona amb el repte d'aconseguir els primers punts com a visitant de la temporada. L'equip de Lluís Baquer ha plantat cara a un dels equips que ha de lluitar per l'ascens de categoria. La local Núria Frochoso ha avançat el Sigal en el marcador abans d'arribar a la mitja part. Ja a la segona meitat, les riudomenques s'han buscat la porteria badalonina, però el gol ha tornat a arribar per les locals. Al minut 71, Gemma Torres ha fet el 2-0 i ha deixat els 3 punts al barcelonès. Tot i la derrota, el Riudoms se situa en una còmoda setena posició amb 6 punts. Aquesta setmana, les de Lluís Baquer rebran el Castelló al municipal riudomenc. En pàdel, la reusenca Ari Sánchez i Paula José María han guanyat el 8è títol del Premier Pàdel d'aquest 2024 a París. El binomi ha superat Andrea Ostero i Delphi Brea per 6-4 i 6-0 i d'aquesta manera s'han imposat a Roland Garros per segon any consecutiu. Evidentment, amb aquest triomf, el tàndem continua al capdamunt del rànquing mundial i incrementen el seu avantatge amb les perseguidores més immediates. I canviem d'esport perquè el Club Voleibol Reus ha aconseguit dues victòries aquest cap de setmana. L'equip masculí s'ha estrenat a la Primera Nacional, la tercera categoria del voleibol estatal, amb una victòria contundent contra el Cèbol Torredembarra per 3-0. Triomf també pel sènior femení, que ha patit més per superar el vòlei als arcs per 3-2. Les reusenques es mantenen invictes en aquest inici de Lliga. Gran debut del Club Voleibol Reus masculí a la Primera Nacional. L'equip de Rubén Martínez ha guanyat el derbi del camp contra el Club Esportiu Voleibol Torredembarra per 3-0, amb sets de 25-20, 25-18 i 25-14. Els locals continuen amb la bona imatge mostrada el cap de setmana anterior, quan van guanyar la Lliga Catalana. Si bé és cert que els dos primers punts han estat competits, en el tercer, els reusencs han tingut més facilitats per emportar-se el primer triomf en categoria estatal per la via ràpida. Aquesta setmana, el conjunt reusenc visita la pista del Barberà, equip que ha perdut a la primera jornada per 3-2 contra el Balàfia de Lleida. Pel que fa al Club Voleibol Reus femení, segona victòria en dos partits de l'equip del Baix Camp. Les reusenques han superat el vòlei als arcs per 3-2, amb sets de 25-19, 25-14, 20-25, 21-25 i 15-12. Molt bon primer tram de partit de les locals, que s'han situat amb un 2-0 a favor, que feia pensar que encarrilarien el duel en un 3 i no res. Les visitants, però, lluny de rendir-se, han forçat el cinquè i definitiu set. Aleshores sí, el Reus ha donat un plus més que el seu rival i s'han portat al partit. Aquesta setmana, el Club Voleibol Reus visita la pista del Molins, últimes classificades que no han guanyat cap partit.
En futbol sala, la primera catalana masculina, el club de futbol sala Reus ha superat el Castellbell per 7-6, mentre que la primera catalana femenina empata 3 del club futbol sala Reus al camp del Catllà Atlètic. El club futbol sala Reus ha sumat una important victòria contra el Castellbell per 7-6. L'equip de la capital del Baix Camp ha hagut de capgirar un resultat advers per emportar-se els 3 punts. Els visitants s'han situat amb un 2-5 favorable quan faltaven 12 minuts pel final. I aleshores, els locals han capgirat el partit com un mitjó. Adrià Bés, Alejandro Corona, Unai San Pedro, Adrián Alonso i Pau Batet han permès la victòria local. Amb aquesta, el Reus és líder de la primera catalana en masculina amb 2 triomfs en 2 partits. Aquesta setmana els reusencs visiten la pista de la Pobla de Montornès. I a la primera catalana femenina empata 3 gols del club futbol sala Reus a la pista del Catllà Atlètic. Tot i que les del Baix Camp s'han avançat per partida doble amb dianes de Laura Pinyol i Nora Pérez, les del Tarragonès han capgirat el marcador amb un hat-trick d'Esther Gamarra. La mateixa Pérez ha fet el tercer i definitiu gol. Amb aquest empat, el Reus se situa en la tercera posició amb 4 punts. Aquesta setmana la reusenca rebran a la Sénia en la tercera jornada de Lliga. En bàsquet, tercera victòria en 3 partits del Reus Deportiu a la Copa Catalunya masculina. L'equip de Pere Freixas ha sumat un triomf treballat a la pista de l'Alpicat per un sol punt de diferència, per 60-61. Una victòria que situa el conjunt roig i negre com a líder en solitari de la categoria. Segon desplaçament consecutiu del Reus Deportiu i segona victòria lluny de casa pels roig i negres. El conjunt roig i negre ha suat una victòria treballada i patida a la pista de l'Alpicat, un dels equips que en principi ha d'ocupar una de les places capdavanteres de la categoria. L'equip de Pere Freixas s'ha vist en alguns moments per sota en el marcador, però ha arribat al descans amb un 24-25 a favor. A la represa, la igualtat s'ha mantingut en tot moment, tal com demostra l'empat a 20 en el tercer període i el 16-16 del darrer. Precisament, el mínim avantatge d'un punt del Reus al descans s'ha mantingut al minut 40 i, per tant, els ganxets han sumat la tercera victòria en 3 partits a la Copa Catalunya. Cisco Moreno amb 14 punts i Johnny Medina i Pepe Boucar amb 12 han estat els màxims anotadors reusencs. Amb aquesta victòria, el Reus se situa com a líder en solitari de la categoria. Aquesta setmana, els del carrer Gaudí rebran el Lluïsos de Gràcia de Barcelona. I un darrer apunt en esports, perquè aquest dimarts arrenquen les jornades molt més que un esport, el futbol com a fet social. Durant aquest mes d'octubre, la sala Emili Argilaga del Centre de Lectura acollirà diverses xerrades i conferències a càrrec d'entesos de la matèria, com els doctors Carles Santacana i Carles Vinyes o el periodista Toni Padilla. I la conversa també amb l'exfutbolista reusenca Sílvia Roca, entre d'altres. Tot plegat compta amb l'organització del Centre de Lectura, la Fundació Futbol Base Reus i el Laboratori d'Estudis Socials de Reus, i també té la col·laboració de Canal Reus. Què hi trobarem aquestes jornades? Doncs una visió força ampla d'aquesta dimensió cultural, social i política del futbol. Tant a nivell local, també hi ha un petit homenatge al futbol femení, algunes pioners del futbol femení, que és a la Sibila Roca, que és de casa nostra, i més enllà veurem, per exemple, la xerrada de Carles Santacana, el doctor Carles Santacana, que farà una dissertació, una ponència sobre el tema del futbol i l'esport i les identitats, amb el cas espanyol i català. Tota aquesta dicotomia històrica, aquest antagonisme que ha hagut amb les dues amb identitats, doncs també s'ha plasmat amb el futbol. I d'altra banda, amb el periodista Toni Padilla, jo crec que és un dels grans noms amb l'estudi del futbol avui en dia, ens farà un anàlisi de com el futbol es va convertir en aquest fenomen global, és a dir, aquesta trajectòria com un esport que va començar sent jugat per una petita minoria gent benestant, s'ha convertit en aquest fenomen d'aquest, jo diria, no és l'esport rei, és que és l'esport que s'ho menja tot a nivell mundial. I aquesta nit, a partir de 8:45 del vespre, nova edició del Cercle Central. Avui analitzarem aquesta derrota del Reus Deportiu a la final de la Supercopa i ho farem amb el jugador roig-i-negre Arnau Canal com a principal convidat. No s'ho perdin. I amb el repàs de l'actualitat del cap de setmana esportiu, nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir tota la informació a través de la nostra pàgina web, canalreus.cat, i també les nostres xarxes socials. Gràcies per la confiança i que passin un molt bon dilluns. We'll be right back.